el gol de l'empat. Serà el Càcer. I val de Torrent. Gol, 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 gol de Paco Alcácer, que acaba d'empatar el partit. Extraordinari el de Torrent. Quin golaç acaba de marcar Paco Alcácer. El xut de falta directa extraordinari. Missaia, golaç extraordinari de Paco Alcácer. Crec que és la primera falta que ha picat Alcácer des que va arribar el...